també una prohibició de practicar o fer practicar exhibicions obscenes. Això també té el revestint d'especial gravetat si intervenen menors. La Fira Modernista de la ciutat d'Olot ja ha començat i sembla que el temps hi acompanya. Visites guiades, exposicions, música, teatre al carrer i un llarguíssim etcètera es podrà viure durant aquests 2 dies de fira. Una de les activitats més rellevants d'aquests 2 dies és la recuperació de l'hàbit de fer el vermut, però això no acabarà amb la fira. Durant tot el mes, a 21 bars de la ciutat es podrà degustar aquest licor amb uns preus populars. Però durant aquests 2 dies, la ciutat d'Olot viatja a principis del segle XX per descobrir l'empremta del modernisme a la capital de la Garrotxa. Un altre dels actes més destacats de la jornada d'avui serà l'espectacle de llum i música que es farà a les 9 del vespre a la façana de la casa Solà Morales, situada al passeig de Blai d'Olot, al Firal Olotí. Introduint també una prohibició de practicar o fer practicar exhibicions obscenes. Això també té el revestint d'especial gravetat si intervenen menors.